Quin goig arribar a casa i mireu... Sorpresa total de tigre de paper. Aviam què és. Oh! A veure... Ovidi Montllor. Anem a llegir, diu... Col·lecció Els petits tigres. Està feta doncs, per la canalla, pels nens més petits, i és un llibre de Cesc Freixas i Judit Piella. Anem a mirar què diu aquí a la contra. Diu, soc la guitarra de l'Ovidi Montllor. He vist fàbriques, escenaris, somnis i silencis, i ara t'ho vull contar. La vida d'un home que va fer de cada cançó una barricada d'amor i de llibertat, perquè l'Ovidi no va arribar a aquest món per agradar, va arribar-hi per remoure'ns. Doncs molt bon missatge, la veritat. Moltes gràcies, perquè anem a veure què ens desperta. Crec que a vegades la literatura pels nens petits senta una base i un precedent dels lectors que seran de grans, i ja us comentaré què em sembla aquesta història i a veure què em remou a mi com a adult.